la benvinguda a totes les persones amb aquest acte d'homenatge dedicat a la Conxita Bargalló. Donem especialment la benvinguda als seus familiars, amics i tots aquells que han volgut fer acte de presència amb aquest homenatge a la poetessa de la Garriga. La poesia és una cosa que et brolla. Jo crec, per exemple, un compositor no pot dir ara vaig a fer una música, suposo que la sent i aleshores surt. Doncs a mi em passa això. Bona tarda. El poema que us llegiré jo es diu I vindrà novament la primavera. I vindrà novament la primavera, amb el seu esclat de vida i tristament l'hivern de nou es retira i ens deixa una empremta d'angoixa i de dolor. Tot el que hem perdut ja no ens pertanyia. Potser l'infinit cerca nous espais, cosa que ens ha d'ensenyar que tots hem d'admetre la mort i la vida i que l'únic repte és saber estimar. Tenia els braços plegats en forma de bressol. Els meus braços amorosos feia dies que esperaven. És sense tu. Que no dic res, no és meu, tot és nostre. I ho muntàvem amb molta il·lusió. Compartíem molt més que aquest sostre. I ahir trobo una gran pudor. Jo ja sé que la vida és eterna. I ni t'he pogut veure, més sempre amb mi viuràs. Seràs com una estrella que il·lumina el camí que haig de recórrer encara. Tu, que ets el meu dolor, guiaràs els meus passos cap a un camí de llum on obriré els meus braços i eternament la vida per sempre ens unirà.
relació amb la Conxita de carrer, de xerrar al carrer com molta gent. Perquè, com deia ella, soc xerrameca. Ella era xerrameca i jo també, per tant. Bé, farem a distància una mica, a veure si se sent. Estimar el mar. Venies de família marinera i amb tu jo vaig aprendre a estimar el mar. Els teus viatges llargs no ens separaven i ens van ensenyar a viure i estimar. Aquell enyor profund de cada dia, de sentir tant i tant la teva absència, va ser la gran lliçó en què la vida em va ensenyar el valor de la prudència. I fins i tot ara, quan m'apropo a la costa i ve una onada i es trenca els meus peus, sento com si fossis de veritat l'onada, que amb una carícia i amb una abraçada, tant tu com el mar em dieu adéu. Pinto les notes d'una bandera blanca com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma, dolça com l'aire, gris de gavines, daurada d'imatges, vestida de nit. Miro el paisatge, cerco paraules, és fer-me escata i abraçar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat. Aquest món d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i roc. I aquesta cançó de la Sílvia Pérez Cruz, aquesta cançó la va escriure el seu pare i la seva mare, i va ser la cançó més estrella que va popularitzar aquesta cançó. Déu-n'hi dir això. Sense tu se'm fa llarga la vida. Cerco veure't i no hi ha ningú. Sense tu, de nit em faig dia. Jo no sé si viuré sense tu. Jo pensava que sola podria i que no se'm faria tan dur, però veig que he perdut l'alegria. Que difícil, tot més sense tu. Se'm fa llarga la vida. Cerco veure't i no hi ha ningú. Sense tu, de nit em faig dia. Jo no sé si viuré sense tu. Però que tinc res no és meu, tot és nostre. I ho muntàvem amb molta il·lusió. Compartíem molt més que aquest sostre. I ara hi trobo una gran buidor. Jo ja sé que la vida és eterna i que ni tu ni jo no som ningú. I deixem un bon fruit rere nostre. Així tot, amor, sota aquest sostre, em costa molt de viure sense tu. Bé, jo us llegiré un poema, un petit poema, que la Conxita
va dedicar, o sigui, el va fer per al seu net Gerard, quan va tenir la gentilesa de portar-li una bonica rosa el dia de Sant Jordi. I el treball. Quan la rosa ens atrau amb la bellesa, l'espiga s'alça humil al seu costat. Quan la rosa ens ofereix la seva aroma, l'espiga aixeca el cap amb dignitat. Si ens fa ofrena de la rosa i ens estima, també hi ha l'espigueta al seu costat. I unides amb la cinta catalana, són emblema d'amor i llibertat. Dins de cada llavor que du l'espiga, hi bat el cor del poble català. Ni un pas enrere. Moltes vegades ho heu intentat, però a la llarga heu fracassat. Veniu amb ganes d'intimidar la gent d'un poble que sap lluitar. Força bruta és molt material i els sentiments espirituals. Ho proveu tot per si la gent s'esvera i el poble crida ni un pas enrere. Volem democràcia i llibertat. De tant sentir-ho, ja us heu cansat. A Catalunya, deixeu-la en pau. És impossible, mai l'entendreu. Però penseu que això ens és igual. Pleguem veles i adeu-siau. He pensat que potser s'entendria millor. Mirava el petit documental sobre la Conxita i pensava era impossible no estimar-la. Era impossible no estimar-la. I la prova més evident és l'acte d'avui, que tot i ser un acte espontani, popular, porta molts mesos preparant-se gràcies a l'esforç de moltíssima gent. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència, moltíssimes gràcies a tota la gent que ha organitzat aquest acte tan emotiu, tan sentit, tan entranyable. I ara donaria pas la paraula al Jordi, fill de la Conxita, que ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda. Jo voldria fer a títol personal un agraïment molt especial sense desmereixer ningú, suposadament a 3 persones del grup Agos, que ha sigut l'organitzador d'aquest acte. Aquí jo tinc una especial dedicatòria. Un és per l'Ester Lauro, que ha sigut una persona que sempre té una il·lusió i unes ganes de tirar endavant enormes i ho sap transmetre. L'altra persona és Sant Manel, que és una persona extremament positiva, és una persona que tot ho veu amb ulls de tirar endavant i de prosperar, i l'altra persona és en Josep Maria, que té una capacitat d'organització i síntesi envejable per una persona com jo. Aquest seria un agraïment. Per mi el següent agraïment és reservat a 2 persones d'una generació més enllà. Aquí tenim a la Glòria, que és la meva tieta, que és la germana petita de la Conxita. Jo personalment he passat molts dies i moltes hores a casa seva. Sé que tenia una gran estimació per la mare i que ella segur que està molt contenta d'estar aquí.
Per mi, l'altra persona que vull fer aquest agraïment molt especial és amb un símbol de la Garriga. Penso que és una de les persones que han sabut transmetre millor culturalment, i no només culturalment, sinó a qualsevol esdeveniment que s'ha produït en aquest poble, ell hi era present i segueix sent present, i és l'Albert Benzequi, pare. Aquí... Jo que he estat implicat en diverses petites activitats de la Garriga, m'ha agradat molt el tema del ball. Teníem aquí la Carme, que havia sigut professora meva durant molts anys i aquí m'aprecio molt. Havia estat en el món del bàsquet, que em segueix agradant molt, però no m'hi puc dedicar, i sempre hi havia l'Albert. L'Albert Benzequi sempre estava aquí, en el món de la poesia, en el món de la cultura, en el món de l'esport, i per això, Albert, ets un símbol. Doncs, i ara ja, a darrere nostra, ja venen altres generacions. Vull dir, aquí tenim avui a dos dels besnets de la Conxita, besnetes en aquest cas, i són una generació que ve a darrere. Nosaltres els hem d'anar deixant pas, però si podem ajudar amb alguna cosa, sempre ens tindreu. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i participació. A petició dels fotògrafs, que són els que realment manen en un acte, em demanen que els organitzadors pugin a l'escenari per fer una fotografia de record, si és possible. O no hi ha ningú que hagi organitzat això? Vinga, apa.